Entre el correcuita de cada dia, aturem-nos a respirar. Deixem que la saviesa ens dugui aire fresc al pensament. Saviesa concentrada. Un respir enmig de les tensions de cada dia. Hi ha rondalles que s'han fet per donar-nos un ensenyament. Entre elles està la dels tres lleons. S'explica que en una selva africana existia un greu problema. Allí vivien tres lleons, tots ells igual de forts i tots eren possibles candidats a ser rei d'aquella selva. De tant en tant, es veien i discutien sobre els seus possibles dots de rei. No arribaven a la lluita, però cap d'ells es podien aguantar. Cadascun feia la seva campanya política. Anaven per tots els corriols de la selva prometent el que anaven a fer perquè la selva fos millor. Però hi havia un problema. Alguns animals els tenien tant respecte que quan veien els lleons de seguida s'amagaven. I això a passar que els lleons els prometien que no els farien cap mal. Els lleons feien moltes promeses de canvis per la selva, promeses de protecció, justícia i ordre en els animals. El mico era un dels més savis de la selva i veient que això no acabaria bé, va tenir una idea. Decidit a resoldre el problema, el mico, que era representant electe, els va convocar a una reunió. En veritat, una selva no pot tenir tres reis, i si seguim així, hi haurà problemes. Sí, sí, van dir tots. Després de molt deliberar, el Consell d'Animals va arribar a una conclusió i la hi van comunicar als lleons. En aquella selva hi havia una muntanya que tots els animals la tenien com la més alta del món. Aquesta era molt empinada, amb congosts molt perillosos i repleta d'una muralla de matolls espinosos per la qual cosa cap animal s'havia atrevit a pujar fins al cim. El repte que el Consell d'Animals els va comunicar als lleons era enfrontar-se a la muntanya difícil. Aquell que arribés primer al cim seria proclamat rei de la selva. Els tres lleons es van veure sorpresos pel repte que la resta dels animals els havien posat per a la decisió de qui seria el seu rei. Els tres lleons es van mirar l'un a l'altre amb cara de pocs amics i van acceptar el repte. Cadascun d'ells va començar a mirar quin seria la millor ruta per a l'ascens. El primer d'ells, amb bravesa, i d'un gran salt, va sortir corrents per començar la pujada. El camí es feia cada vegada més difícil, la cabellera se li embullava entre tots els arços dels matolls, tenia esgarrapades per tot arreu i se li estava esgotant l'energia amb la qual havia començat. Exhaust, es va rendir davant d'un gran congost amb una caiguda de centenars de metres, així que girant la vista cap enrere va començar la baixada. «És impossible», arribava a dir. El segon lleó va veure com el primer lleó baixava ple d'esgarrapades amb la llengua fora i gairebé sense respiració. Com pot ser rei un lleó que rendeix davant d'una muntanya? Així que, omplint-se d'orgull i amb el cap ben alt, va començar a caminar cap a la muntanya. Al principi del camí anava corrent i saltant fins que es va topar amb l'embull de matolls plens d'espines. Igual que el primer, la cabellera se li embullada, les espines se li clavaven a la pell, fent que la sang li banyés tot el seu cos musculós. Quan va haver superat els matolls estava esgotat i gairebé sense forces. Davant d'ell, com una agulla que es dirigia al cel, estava el bec de la muntanya amb un congost estret i estret. El lleó ho va mirar i també va mirar cap als centenars de metres que hi havia de caiguda. Va intentar passar per ell, però la seva gran envergadura no li permetia ni tan sols anar cap endavant un parell de metres. Com el primer, es va sentir vençut per la muntanya, així que amb la cara baixa va fer mitja volta i va començar el seu descens. Quan va arribar on estaven tots els animals, no podia aixecar el rostre i davant tots, ple de degolladores, per tot arreu, va dir: «No he pogut amb la muntanya». El tercer lleó va pensar: «Hagi d'intentar-ho, tots els animals esperen que algú valent i astut pugui arribar fins al cim. Algun dia tindrà que vèncer la muntanya difícil. I per què no puc ser jo?». Així que es va disposar a començar la pujada. Com havia vist que els altres havien sortit corrents i saltant des del principi, ell va començar el seu caminar pausadament, intentant estalviar energia per als moments difícils. A diferència dels altres, ell va canviar la ruta. Va vorejar el vessant fins que va trobar una ruta on no hi havia arços, encara que era bastant empinada. Va començar la pujada. Cada vegada l'esforç era major. Les seves potes posteriors havien de fer un enorme esforç per empènyer l'enorme pes del seu cos. I les arpes de les seves potes davanteres estaven gairebé gastades de tant intentar sostenir aquest cos.
Va arribar davant el congost, tot suau, i tal com havien fet els altres, va veure els centenars de metres de caiguda que hi havia fins a la base de la muntanya. Va sopesar els riscos i, sense pensar-s'ho, es va acostar a la paret del congost tot el que va poder. Va aconseguir superar uns metres del congost i va decidir no mirar cap avall, sinó que es va proposar sempre dirigir la seva mirada cap amunt. Així, el seu objectiu sempre estaria en el cim i no en la base de la muntanya. El problema va sorgir quan al final del congost es va trobar amb una paret que no li permetia seguir per cap altre camí. Molt al seu pesar va haver de donar la mitja volta, encara que amb el bon sabor de boca que l'havia intentat fins al final. Quan els tres lleons van estar junts, no havien pogut cap d'ells haver aconseguit al cim, una àguila vella i sàvia que havia sobrevolat l'escena contemplant-ho tot, va dir: "El primer lleó va declarar: muntanya, m'has vençut. El segon va repetir: muntanya, em vas guanyar. El tercer tampoc va tenir sort i va baixar derrotat, però va declarar amb actitud de guanyador: muntanya, m'has vençut, però tu has arribat a la teva grandària final i jo encara estic creixent. Així que aquest, el tercer, és el que ha de ser el rei. A nosaltres ens pot passar com els lleons, però recordem que no importa la grandària dels problemes o les dificultats per les situacions a les quals t'enfrontis, perquè tu encara estàs aprenent i no has arribat al límit del teu potencial i d'excel·lència." Ara podem seguir amb la seguretat que ho veurem tot amb més encert. Us convidem a gaudir una altra estona de saviesa concentrada, un respir enmig de les tensions de cada dia.